Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Què li va costar a cada partit polític aconseguir un escó en l'actual Corporació Gandiana? La nit electoral del 28M en xifres. El PSPB-PSOE, amb 11 regidors a l'Ajuntament de Gandia i gairebé el 36% del total dels vots emesos, li costava 2.587 vots aconseguir el primer representant. Una xifra que, posteriorment, aplicant la llei d'Hondt, varia i és molt més fàcil anar aconseguint més i més regidors. Com a segona força política, l'esforç del Partit Popular per aconseguir el primer regidor va haver de ser molt major, de 3.898 vots, mentre que la variable per aconseguir els quatre representants de Més Gandia passava dels 1.742 vots en el primer regidor als 435 del quart representant. I finalment, en les anteriors municipals, Ciutadans aconseguia 1.822 vots i només precisava 520 d'ells per a comptar amb la seva única representació. Estes xifres són les que obsessionen als nostres polítics. Aconseguir unes dades similars en el 28M i que es permeta situar-se com a forces destacades en la nova Corporació Gandiana. Fem un repàs ara a la jornada electoral en les xifres de les principals ciutats de la comarca de la Safor. A Gandia estan convocades a les urnes 52.083 persones. Totes aquestes persones que decidisquen acudir a votar tindran a la seva disposició 40 col·legis en els quals hi haurà un total de 82 meses electorals. A Oliva, per la seva part, el cens electoral supera les 17.000 persones, amb un increment notable respecte als últims comicis, la qual cosa, per descomptat, ha derivat també en un augment de col·legis que passen de 11 a 13. En tota l'Oliva hi hauran 26 meses electorals. I a Tavernes de la Valldigna, el cens per a les eleccions autonòmiques és de 13.233 persones, mentre que per a les locals és de 13.325. Unes xifres que varien, ja que els comicis autonòmics no voten els estrangers, que sí que poden fer-ho en les municipals, això sí, si ho han sol·licitat abans. En la capital de la Valldigna hi haurà 21 meses electorals dividides entre 9 col·legis. Les abstencions, vots en blanc o nuls, responen al descontent de part de la ciutadania en les diferents candidatures o fins i tot amb el sistema electoral en si. Però sabem les diferències i conseqüències per al resultat de les eleccions triar per una opció o una altra? Prop de 18.000 persones van optar per alguna d'aquestes tres opcions les passades eleccions municipals a Gandia. Vegem la diferència d'aquestes tres opcions i comencem pels vots en blanc. Les persones que voten en blanc decideixen acudir a les urnes però sense decantar-se per un partit o un altre. El vot en blanc es representa amb un sobre buit, sense cap papereta a l'interior. Aquest vot es podria considerar de càstig, ja que sí que es comptabilitza en el recompte final com a vot vàlid, i això fa que per la llei d'Hondt, que calcula el nombre de regidors depenent dels vots vàlids emesos, siga més difícil, és a dir, se necessiten més vots per aconseguir un regidor. Per aquest motiu, se sol dir que el vot en blanc perjudica les formacions minoritàries. Respecte al vot nul, es consideren aquells vots emesos en sobres o paperetes diferents del model oficial o sobres que continguen més d'una papereta, la qual cosa a vegades pot deure's a un descuit del ciutadà. També seran declarats nuls aquells sobres que continguen paperetes modificades, amb noms falsos, etc. El vot nul no es comptabilitza com a vàlid, així que no afecta en el percentatge de les formacions ni en el repartiment de regidors. Encara que sí que apareixerà com a vot emès, per a qual cosa sí que apareixen reflectits en l'índex de participació. D'altra banda, l'abstenció, el fet de quedar-se a casa i no acudir a votar, no afecta al recompte de vots ni tampoc, per tant, en el repartiment de regidors. El Partit Popular de Gandia crearà una oficina d'assistència per a persones que es troben en situació d'aïllament o solitud, de manera que disposen de diferents serveis adaptats a les seues necessitats.
La regidora popular i número 5 de la candidatura de Juan Carlos Moragues, Cristina Moreno, ha ressaltat la necessitat d'atendre les persones que per les seues circumstàncies, bé siguin socials, familiars o de qualsevol altre tipus, es troben en risc d'exclusió social. Amb molt bones sensacions tanca la campanya Més Gandia, una campanya que han definit com a fresca i original i que ha sigut enfocada especialment cap a l'electorat més jove. La candidata Alicia Izquierdo ha dit que estan molt contents amb aquesta campanya i el seu programa basat en quatre eixos: una Gandia més verda, més cultural, més social i més competitiva. He estat envoltada d'un grup de gent que m'han donat moltíssim suport. Espero haver estat a l'alçada del que s'esperava de mi també com a candidata. I la veritat, tenim molt bones expectatives, estem super, super contents i bueno, esperem que el diumenge la gent voti a Més Gandia, que és el que nosaltres desitgem, per seguir liderant i per començar a liderar nosaltres també les polítiques de l'esquerra transformadora, que pensem que és el més important i el que necessita la ciutat de Gandia. En aquest últim dia, Projecte Gandia ha fet balanç del que ha sigut una campanya electoral que han definit com a intensa. El candidat a l'alcaldia, Josep Arandete, ha assenyalat que afronta el diumenge amb molta il·lusió perquè, diu, Projecte Gandia pot ser la força decisiva del govern de la ciutat. Esta nit, més de 300 persones acudiran al sopar de tancament de campanya hores abans que la ciutadania decidisca el seu destí. Arandete ha recordat als votants que són un partit que no depèn de decisions que arriben de fora de Gandia. Una campanya intensa, amb molta il·lusió, amb moltes ganes. Esta nit tenim el sopar final de campanya on hi haurà més de 300 persones i en tots els actes que hem tingut hi ha hagut molta recepció per part de la ciutadania, ho notem en el carrer i esperem que este diumenge sigam la força decisiva del pròxim govern municipal. Els Orfenets és el títol de l'obra que representa l'alumnat de l'Escola Teatre Serrano demà dissabte a les 20 hores. Una adaptació de la novel·la Los Huerfanitos, de Santiago Lorenzo, en la qual han treballat els alumnes de l'Escola Teatre Serrano dirigida per l'actriu Ruth Palonés. A més, la representació tanquen este curs escolar. Actors i actrius han seguit aprenent tècniques d'interpretació i durant estos últims mesos han treballat els personatges i demà ens facilitaran un somriure. La història que ens conta Els Orfenets assegura diversió amb situacions que ens faran oblidar els problemes, desencontres familiars que van evolucionant per a bé davant el que se suposa que és una tragèdia. Parla de moltíssimes coses de la vida. Aleshores, és un poc, són uns personatges molt tendres, la història és molt còmica, però n'hi ha com un viatge dels personatges des del punt de partida de la mort del pare de tres germans, que tenia un teatre. Aleshores, ells fan un viatge com des del rebuig d'aquesta figura paterna, d'haver fugit d'aquest teatre, de no voler saber res, de no tenir una molt bona relació amb son pare, fins tornar allí, i les coses que passen porten a que acaben reconciliant-se un poc en aquesta figura de son pare, i a part, trobar també un poc el seu espai en el món. La nova direcció esportiva del Primer Units pel Bàsquet Gandia s'està afanyant per tancar com més pront possible millor a l'equip que defensarà la samarreta gandiana la pròxima temporada. Després de la renovació de l'entrenador Alejandro Mesa, és moment d'una altra de les peces fonamentals dins de l'equip, com és el seu capità. Ja és oficial que Joan Hernández, director d'orquestra d'este conjunt gandia, seguirà un any més en el Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. Amb tan sols 25 anys, el base viurà la seva sisena temporada en el conjunt gandia, on ha passat de tindre un rol secundari a convertir-se en el capità del conjunt i ser un dels jugadors amb més minuts i major importància dins del sistema de joc de l'UPB. Així doncs, ja hi ha entrenador i capità per a la temporada 2023-2024 i en breu aniran sumant-se més peces del puzzle d'un Units pel Bàsquet Gandia que de nou intentarà ser l'equip referència de la seua competició. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seua vida laboral com l'havien planejat.
Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.